Hola, hem començat avui la jornada amb xàfecs forts a molts punts del litoral català. Des de l'Ametlla de Mar podíem observar aquest cel amb nuvolositat força compacta, que era la que ens deixava aquests xàfecs força intensos. Durant les hores centrals del dia també s'han obert algunes clarianes, com podíem observar a Manlleu, però de cara a la tarda, novament, les nuvolades han guanyat terreny a molts punts de Catalunya i es podia observar, per exemple, a Collbató, aquest xàfec que descarregava al fons de la fotografia. Una jornada de dimarts amb situacions ben diferents, com dèiem, xàfecs del litoral durant la matinada, clarianes al migdia i també aquestes nuvolades de tarda que tornaven a deixar algun ruixat intens. Podem observar les nuvolades que comentàvem, sobretot que han afectat punts de la meitat oest de Catalunya i com les nuvolades han deixat novament el cel força ennuvolat a la zona del Pirineu i Prepirineu de cara a la tarda, també a d'altres punts de Catalunya. Aquestes nuvolades han tornat a descarregar alguns ruixats, sobretot a punts del terç nord, del Pirineu i Prepirineu, però podem observar com a molts punts del prelitoral, fins i tot també al Pla de Lleida, els xàfecs han fet acte de presència al llarg de la tarda, en general amb intensitat moderada. I què hem d'esperar per les properes hores? Doncs sobretot durant la propera matinada els núvols tendrien a trencar-se amb una excepció, i és que a la zona del litoral central i sud encara hem d'esperar la possibilitat d'algun xàfec dispers. Atenció, perquè localment pot ser fins i tot també d'intensitat forta, però la tendència serà que es vagin trencant els núvols. Durant el matí encara quedaran alguns intervals de núvols a punts del litoral, però podem observar com, sobretot a punts de l'interior, predominarà el sol amb algunes boires o boirines matinals. De cara a la tarda, novament, nuvolades a punts de muntanya que sobretot afectaran punts del Pirineu i Prepirineu i en especial el sector oriental de la Serralada, també de forma més dispersa i aïllada poden arribar a d'altres punts del prelitoral, amb una temperatura que serà més alta durant les hores centrals del dia. Atenció, perquè aquests xàfecs de tarda novament poden ser d'intensitat forta i també recordar que les precipitacions que poden aparèixer de matinada poden ser també fortes a punts del litoral central i sud. I de cara als propers dies, doncs sobretot destacar que predominarà el sol al matí i a la tarda les nuvolades tornaran a fer acte de presència tant dijous com divendres a punts del Pirineu, deixant alguns ruixats dispersos. La temperatura serà molt similar. I això és tot de moment des del Servei Meteorològic de Catalunya.